para mí BEMEN, pues bueno, no solamente representa, como he dicho, una institución, sino también un grupo de personas que han estado siempre ahí por cada una de nosotras. Venir aquí al BEMEN me ha metido mucho, en plan, caña en el sentido académico de sentirme preparada incluso para entrar a una universidad. Hace un año a lo mejor no me hubiese visto preparada para eso. Si hagués de descriure BEMEN amb una paraula, seria innovació. Innovació tant amb la part teòrica i també innovació com a un descobriment de tu mateix. Per mi BEMEN 3 ha sigut un canvi a la meva vida, un progrés totalment a 365 graus. És un centre que són com molt propers, molt familiars, que em va impactar molt com els professors portaven una trajectòria d'una vida laboral on explicaven molt bé què és el que havien après.